L'acte central del Dia de la Dona a l'Escala va consistir en la presentació del mural presidit pel lema «El teu futur és infinit». Ha estat un treball elaborat per alumnes de l'Escala que fan el batxillerat artístic a l'Institut Alexandre Deulofeu, amb col·laboració d'alumnes d'ESO de l'Institut El Padró. El treball reivindica la perspectiva femenina en una branca de l'art, el grafiti, avui dominat encara pel gènere masculí. Sandra Olaya, professora de batxillerat artístic. Perquè els murs i el grafiti continua sent un espai bàsicament masculí i ho ha de ser femení també, perquè és el 50% de la població. Això també significa que podem comunicar i volem dir i ensenyar a través de la imatge aquesta altra perspectiva de les dones joves, amb molt futur totes elles. Després del planteig inicial a l'aula, l'últim dissabte de febrer es va dibuixar l'esbós del mural al mur que hi ha al davant de la sala polivalent i pavelló municipal de l'esport de l'Escala. Al mural s'hi reivindica la igualtat de totes les dones a les quals no se'ls ha de negar ni els drets ni el futur. Així ho explica una de les alumnes que ha intervingut en el projecte, Laia González. Després van venir un dissabte, van començar a fer els esquetxos de tot el mural i el dissabte següent estàvem totes aquí pintant, decidint els colors, decidint com faríem per connectar totes les dones, i per representar que totes les dones som iguals, i ho vam decidir fer amb aquest fil que veieu aquí darrere. Vam decidir fer dones diferents, però dones iguals, si ja m'enteneu. I vam posar l'eslògan del futur és infinit. Vam estar un temps pensant quin seria l'eslògan, però vam decidir aquest eslògan perquè creiem que totes les dones tenim futur, un futur infinit, i que no ens han de treure els nostres drets i no ens han de treure el futur. L'acte es va completar amb la lectura del manifest del Dia Internacional de la Dona, que va ser llegit per les 5 dones regidores al consistori de l'Escala: Marta Rodeja, Maite Cortés, Ramona Viella, Enna Estrems i Cati Rivera. En la presentació del manifest, Marta Rodeja, tinent d'alcalde, apuntava que cal aprofitar les oportunitats que ha obert la pandèmia per a lluitar per l'equitat entre homes i dones. Com a societat hem d'aprofitar aquesta situació que ens ha remogut a tots tant per també fer que el paper de la dona continuï i encara sigui molt més present, fer-ho també d'una manera positiva. Jo crec que visibilitzant els referents femenins, fer-los arribar als nens i a les nenes, als més petits també de la societat, perquè ells puguin créixer ja amb aquests referents i en positiu i veient que és possible que l'equitat, més que la igualtat, no? Perquè és un tema més d'equitat, sigui una realitat entre tots i que els futurs líders i les futurs líders del país i de la societat en general ja portin aquests referents al cap. El mural «El teu futur és infinit» s'acabarà de pintar dissabte vinent.